Buenas tardes, soy Joan Villanueva, director de Moncada al Día, y bienvenidos de nuevo a las entrevistas que vamos a ir haciendo estos días a los portavoces de los partidos políticos. Y en el día de hoy vamos a hablar con Pau Marc, portavoz del Partido Popular de Moncada. Bona vesprada, Pau. Bona vesprada. Gràcies per atendre primer i res, com va el confinament? Com esteu treballant? Com estàs portant tu la universitat? Perquè també estàs en el màster. Bé, jo em puc donar gràcies d'estar bé, de no haver caigut malalt, ni jo ni ningú de la meva família, ni res per el moment. Així que per aquesta part, que és la més important, genial. Per l'altra, el confinament, doncs, bueno, sempre hi ha dies millors i dies pitjors, però al ser una situació que ens ocupa a tots, no és una qüestió personal només, se porta, se porta bé i bé. El teletreball, jo ja no estic a l'agència a la que estava, de publicitat, fent unes hores, així que per aquesta banda estic un poquet més lliure, però com sí que estic fent un màster i tinc ara el projecte del final del màster i tot això, li estic dedicant moltes hores a l'estudi, a la formació i a posar-ho en pràctica perquè el projecte, diguem que està viu, no és un simple treball acadèmic. I els dies passen així, més o menys. Per desgràcia, cara a una pantalla moltes hores, però també és veritat que avui en dia el món és així, per tant, toca viure-ho i ja està. Sí, estàs tu encarregat d'anar a la compra i tot això? Sí, completament. De fet, isc un dia a la setmana com a molt per a comprar les coses bàsiques i després vas tirant de, del que tinc als armaris i Sí. cuinant tot el que puc i ja està. Bé, doncs anem a passar ja a l'àmbit de la política local. L'altre dia vareu fer una junta de portaveus via telemàtica. Com es porta Mhm. això? Com s'està portant això de treballar telemàticament en l'Ajuntament? Bé, el primer és que no sigui una junta de portaveus formal, sigui una reunió informal que vàrem demanar simplement perquè en una situació com la que estem necessitem informació de primera mà i que puguem aportar nosaltres també com a membres de la corporació, no? Estiguem en l'oposició o en el govern, la situació és tan extraordinària que requereix de l'ajuda de tots i del coneixement de tots per intentar fer les coses el millor possible. No hi ha hagut grans crítiques, no hi ha la situació de tensió que es podia viure en altres moments al plenari, però sí que volíem, per part de l'equip de govern, explicacions i transparència en la gestió. Per tant, se va demanar, es feu la reunió i quedarem emplaçats en fer-ne més. És a dir, este mes d'abril sí que en teoria s'han de convocar les comissions i el ple de forma telemàtica perquè ja va ser el Reial Decret que ho permetia. Per tant, esperem que l'activitat municipal seguisca amb normalitat este mes, ja que ha estat parada pues, tot el mes de març. Es va comentar algo dels pressupostos, pot ser? Sí, ahir hi ha un greu problema. Moltes de les mesures que es puguen posar en pràctica a partir d'ara, com per exemple que l'administració estatal ens permet invertir un 20% del superàvit de l'any anterior en mesures d'emergència, així en Montcada no es pot fer de moment per una raó molt greu. Senzilla, però a la vegada molt greu. I és que no sabem quin és el superàvit de l'any anterior. Si haguem fet els deures quan tocava, tindríem un pressupost aprovat o no aprovat, però sabríem quin és el superàvit de l'any anterior i es podria aplicar el 20% d'aquest superàvit a les mesures d'emergència social. És una qüestió que té solució, per supost que sí, però és també una qüestió que ressalta la falta de gestió que moltes vegades patim a aquest Ajuntament i que es veu reflectida després en la població, en els serveis a la ciutadania i en quin és l'estat de la nostra ciutat. I no vull fer crítica d'això, sinó simplement reflectir un poc la realitat. I sí que es va parlar de la necessitat de tindre un pressupost i sí que es va parlar, però com és que portem dient en els plens, almenys nosaltres des del mes d'octubre, novembre, que era necessari i se treball presentar un borrador de pressupostos
debatre, negociar. Així ningú vol bloquejar res, ningú ha volgut mai bloquejar res, almenys des del nostre grup, però sí ser partícips de la gestió i sí eh, buscar el millor per a tots, no? I això és el que estem demanant ara també. Hi ha que aprovar els pressupostos d'emergència, que porten un borrador de pressupostos d'emergència, estem en la mateixa. Encara no tenim res sobre la taula formal i res que siga definitiu per a aprovar, per a no aprovar, per a negociar. Estem esperant. Com quasi sempre, estem esperant i volem més agilitat. A les xarxes socials i per nota de premsa em valeu enviar una sèrie de propostes que teniu per als pressupostos o per a la localitat en general. Eh, L'haveu plantejat ja a l'equip de govern? Sí, de fet, 12 hores abans d'enviar-les a la premsa, les varen fer aplegar a el grup de WhatsApp de portaveus de Montcada i al dia següent per el matí es va registrar per registre d'entrada de forma telemàtica, que és una mera formalitat, no canvia res el presentar així que fer a l'alcaldessa i a l'equip de govern coneixedors d'aquest document, igual que també el poden llegir per premsa, però bueno, vam tindre aquest gest de presentar-lo primer a les persones que creguem que són els responsables de fer tot això, de gestionar, i que són els que creguem que ens poden fer un poc de cas, perquè al final la premsa pot fer el missatge més gran, però els que han de prendre les decisions són l'equip de govern, s'ho vam enviar. No hem tingut massa resposta a aquest document, però sí que és veritat que en altres moments, tant en Amparo com en Martín, hem parlat de mesures concretes i hem parlat per privat sense fer una nota de premsa, sense comunicar-ho. Sí que han agafat el guant d'algunes mesures i sí que s'han posat en pràctica, i això t'ho diré jo i imagina que t'ho dirà ella, que és veritat. Per tant, la col·laboració no és només via un document que s'ha enviat ara, sinó des del primer dia pràcticament, i així ha de ser. Estem per al que faci falta i volem deixar-ho ben clar. Al final són tots del mateix poble i tots busquem el mateix exactament. I és que la situació acabi el més pront possible i que les conseqüències siguin el menys greus possibles. A partir d'ahí presentarem els documents de forma formal, de forma informal, i valorarem les mesures que es prenguen positivament, negativament, però sempre des de la voluntat de que les coses siguen el millor possible per a Montcada. I l'intenció del partit seria no bloquejar, sinó afavorir el que és el benestar de la ciutadania. Ara mateix ni afavorir ni bloquejar. És simplement veure què es proposa. És que fins que no tinguem sobre la taula el borrador, no et puc dir si em pareix bé o mal. Està clar que per primera vegada en molt de temps, quan es parla del tema pressupostos en la reunió que vam mantenir el divendres passat, ningú partit se va mostrar en una postura de bloqueig, i això és una bona notícia perquè el consens pareix que pot ser possible. No? Seria ideal que tots els partits estiguérem d'acord en uns mínims i a partir d'ahí l'Ajuntament en ple i per unanimitat traguera endavant un projecte de pressupostos. Però ja t'he dit, no és cosa únicament del meu grup, sinó és una cosa principalment de l'equip de govern, de la seva capacitat de negociar, de la seva capacitat de treball, i ahí, pues, bueno, tenen encara coses que demostrar. Com està treballant el Partit Popular en aquest cas per a millorar la situació de la gestió o si esteu fent voluntariat? A nivell de partit el que farem és sumar-se a la campanya que en un primer moment és que és l'Ajuntament de voluntariat, però que ben és cert que no es posa en pràctica perquè es va considerar que, per exemple, per optimitzar recursos i sobretot per a no posar en xoc la salut de moltes persones, es va decidir fer el repartiment d'aliments a les famílies que més falta li fa a través de la brigada d'obres. No? I va aparèixer una molt bona mesura. El nostre telèfon el tenen i
Bueno, quan ens criden estarem ahí a la disposició de l'equip de govern i de l'Ajuntament per a tirar una maneta en el que fa falta. Bé, doncs res més serà. Moltes gràcies, Pau, per atendre'ns A tu per la iniciativa, Joan. i molt d'ànim, molt de salut que fa falta en estos dies de confinament. Moltíssimes gràcies. Que vaig bé. Igualment.